I comencem la primera entrevista. Abans de presentar-los, els hi farem una pregunta. No sé si vostès entreveuran qui és per la seva veu. T'ha agradat la sintonia d'aquest programa? M'ha agradat moltíssim, em volia preguntar quin era. Prokofiev, una marxa de Prokofiev. Sí, fantàstica. Molt bé. Doncs bé, aquí no s'ha acabat l'entrevista, eh? Això és només l'inici. Apa, va, gràcies, adéu. No, encara no. D'aquí 20 minuts potser sí que et deixarem, ja veurem, Molt bé. si et portes bé. Anem a veure, tenim avui una persona que segurament molts de vostès coneixeran. Comencem el programa parlant amb un nom propi de l'humor. Fa uns quants anys es va fer popular com el nebot d'Andreu Buenafuente, amb qui encara col·labora habitualment. Parlem d'en Berto Romero, que ara presenta nou espectacle en solitari a l'Alexandra Teatre de Barcelona. Estela. Doncs l'Alberto Romero Tomàs us direm que va néixer a Cardona, al Bages, el 17 de novembre de 1974. A finals dels 90 va fundar la companyia teatral El Cansancio, juntament amb Miquel Company i Rafael Barceló. Ha col·laborat en programes de ràdio de diverses emissores i el 2007 va començar a treballar amb Andreu Buenafuente, un dels màxims responsables de la consagració d'Alberto com a còmic de referència a l'Estat. A la televisió l'hem vist sobretot a La Sexta i a TV3, actuant, però també cantant i ballant. Fa poc més de 2 anys, el naixement del seu fill, el Lucas, podríem dir que va marcar una mica un abans i un després en la seva vida personal i també professional. Va escriure el llibre Pare, l'últim mico, conjuntament amb 3 guionistes més del Terrat, i ara ironitza una mica sobre la seva faceta de pare madur i responsable a Berto sigue con nosotros, una producció del Cansancio que, com us dèiem, es pot veure cada dijous i divendres a l'Alexandra Teatre de Barcelona. Per cert, tots els oients estigueu molt atents, perquè aquesta entrevista l'estem enregistrant en vídeo i la podreu recuperar d'aquí, quan acabi, uns minuts després, al nostre blog, que és laxarxa.com/picoenxarxa. laxarxa.com/picoenxarxa. Molt bé, una mica complicada, l'adreça. Encara no me l'he après, com és? Blogs, posem blogspicó.cat i segur que apareix al Google, però vaja, repetim, laxarxa.com/picoenxarxa. Gràcies, Estela. Fins ara. Fins ara. Doncs bé, primer de tot, Berto Romero, bon dia. Molt bon dia, què tal, com esteu? Això que feu de gravar les entrevistes li treu màgia a la ràdio, eh? Perquè, clar, jo anava a la ràdio quasi en pijama abans i ara arribes i et diuen, t'estem gravant. Ho hauria d'haver dit. I a més són càmeres amb high definition, que es veu tot. No fotis a sobre. Sí. Jo crec que l'alta definició va molt en contra de segons quines persones de la tele. Sobretot al matí a primeres hores. A mi em va fatal l'HD. Jo, com més emboirat es vegi la imatge, millor. Allò amb neu, amb blanc i negre i amb neu. Sí. Escolta'm, abans de res, escolteu un fragment de la teva intervenció a la gala dels Premis Gaudí diumenge i ara anirem parlant, eh? Molt bé. Jo he volgut ser actor sempre per la mateixa raó per la que tots els actors del món volen ser actors, per moure la pelvis frenètica i rítmicament durant tota la seva vida com mandrils en zel. Perquè jo, a les meves imaginacions, pensava, els actors, des que neixen i es fan actors, fins que moren i van a l'Olimp dels actors, només fan 2 coses a la seva vida, actuar i tracatrar. I quan vaig aconseguir-ho, em vaig adonar que efectivament era això el que feien. De fet, actuar és una cosa molt subsidiària. Escolta'm, bé, de fet, vas actuar, t'ha permès lligar molt, actuar? No, si jo estic fora de circulació ja, de fa més de 10 anys. Però va mira, quedar molt bé. Soc un actor excepcional, vaig interpretar que estic De tot el veritat dia que ens fent. vam quedar, jo a casa estava mirant i quan vas començar a sortir a cantar... Jo ho deia irònicament, que sóc un actor excepcional. No, però gràcies. De veritat que em vaig quedar, bueno, jo i suposo que molta gent es vam quedar parats, i sobretot, clar, a mi m'agrada molt improvisar, però actuar, si em diuen has de fer això, fatal. I no, tu devies... Home, vas aprendre el guió, però... Era complicada la cosa perquè a més estava posada en un punt de la gala molt primerenc, la gent estava fredota i havíem d'escalfar la cosa, però vaja, jo sempre dic que en aquestes situacions el que has de fer és intentar pensar el menys possible en el que has de fer i tenir pocs escrúpols. Exacte, sí, no donar-li voltes al cap i a la piscina. I a la piscina, sí, exacte. Sí, senyor. Bé, escolta'm, ara estàs amb... Bé, la paternitat per tu ocupa un lloc molt important a la teva vida, estàs molt content. Sí, a més sóc un pare actiu, d'aquests que... Com intentem ser ara, perquè abans els pares era com, bueno, que aquí te'l deixo, i vaig ara a fer un caliquenyo aquí al bar i ja em veuràs a la nit. Quan arribi ja li diré hola, no? Però ara, afortunadament, doncs, som una generació de pares que som actius i ens llevem a la nit quan plora i donem els biberons, etc. I sí, evidentment et canvia, no pots fingir que continues sent la mateixa persona.
Mira, ara ja estic improvisant, és el que més m'agrada. Quin dia va néixer el teu fill? El 22 d'octubre del 2010. 22 d'octubre del 2010, a Barcelona? A Barcelona, sí. Aquí Barcelona. al costat, a la maternitat. Sí. Doncs mira, el 22 d'octubre del 2010 a Barcelona... Ostres, Què ha passat? tu saps que va néixer amb una onada de calor? Amb rècords de calor? Sí, ho recordo. Sí, perquè a més la setmana abans, o 2 setmanes abans vaig fer una mudança. Sí, que ho vaig fer tot ràpid. I recordo la calor extrema. A veure? Mira, això és la península Ibèrica, mira quina bombolla de color vermell, però... Sí. Doncs... Ostres, no ho tenia tan present, perquè clar, estava dins de la maternitat i allà sempre fa calor. Sí, perquè la produeixen com un úter, no? Hi ha un micro... Hi ha temperatura d'úter. Hi ha un microclima allà dintre, sí. Escolta'm, doncs t'imprimirem i te l'enviarem perquè... Ostres, moltes gràcies. Perquè el Lucas sí. tingui el mapa isobàric del dia que va néixer i la calorada que hi havia en aquells moments. T'ho agraeixo molt, sí, no, ja és un regal molt inesperat. Bueno, si al final d'entrevista em quedat convençut, també et faré el teu. Vale, perfecte. Vale, molt bé. Sí, em faria gràcia. Molt bé. Escolta'm, anem a continuar. Vaig a posar-te... Hem escollit uns talls que jo crec que a tu t'agradaran, però no et dic què és. Molt bé. Jo crec que ho reconeixeràs en seguida. És molt d'hora, també? No, però no estic molt viu. Quan les coses t'agraden molt des de fa molts anys, jo crec que ho captaràs en seguida. Aviam. De acuerdo, hablaremos de negocios. ¿Ve usted ese hombre que está comiendo espagueti? No. Pero al menos los espaguetis sí los verá usted. Detrás de esa cortina se encuentra el ilustre Hermann Gottlieb, director de la nueva compañía de ópera. ¿Me sigue usted? Sí. Pues deje de hacerlo y llamaré a la policía. Què és això? Germans Marx, una nit a l'òpera, em sembla que és, no? Sí. Efectivament. És l'escena aquella que està parlant amb la... Margaret. Colbert, es deia? Sí, però l'actriu és Margaret Dumont. Margaret Dumont. I que el tio del que parlen té com una muntanya d'espaguetis al davant. És boníssima aquesta pel·lícula. És fantàstica. I la seqüència del Camerino, jo tenia la pel·lícula gravada en VHS i et puc assegurar que no es pot veure aquella seqüència, perquè la vaig posar tantes vegades només la seqüència que ara no es veu. La pel·lícula es veu, però aquella part no... De tan visionada està gastadíssima. No, és que allò, per més que ho vegis, no et canses mai. És sensacional. I sempre els Marx tenen com 2 pel·lícules a cada pel·lícula, no? Hi ha com una part on hi ha uns senyors que canten, hi ha uns números musicals, i després hi ha una part on ells són ells, que és absolutament esbojarrada, és vanguardista fins i tot ara, no? Surrealista, i a més improvisaven a vegades, que els directors els tornaven bojos. Ara se'n va de càmera, comença a dirigir-se a la càmera... De fet, expliquen que quan ells actuaven al Vaudeville, a Nova York, el Groucho, sobretot, era tan aficionat a improvisar i cada nit fer una cosa absolutament diferent, que hi havia un grup de fans considerable, potser 20 o 30 persones, que hi anaven cada nit a veure els germans Marx perquè sabien que cada nit seria diferent. Ostres, sí. Que bo. Bueno, veiem que aquesta primera t'ha agradat perquè els germans ets un fan. Molt. I a veure si saps què és això, jo crec que també ho reconeixeràs. Hey, hombre! Vodka! Caviar! Herr Kapellmeister! Más rock and roll! No estic reconeixent, sé que és el vol del moscardó de Korsakov, no? No. Això és d'Aran Khachaturian amb la dansa del sabre. Exacte. Sí. I és una pel·lícula de Billy Wilder, 1, 2, 3, amb James Cagney, sobre la Guerra Freda. Doncs et sona? Aquí has tocat un tema que doncs no, mira... Perquè saps què em passa amb Billy Wilder? Em passa una cosa que és molt impopular de dir, però no em fan gràcia les seves comèdies, no hi connecto. Però tu la coneixes, aquesta pel·lícula? Sí. I no et va? M'agrada, trobo que és una pel·lícula excel·lent, però no hi connecto amb la seva comèdia. En canvi, quan Billy Wilder fa pel·lis serioses, Testigo de Cargo, Proceso Paradigm, no, és d'ell? No, la de El crepúsculo de los dioses, etc. Ostres. Són de les meves pel·lícules favorites. Doncs mira, jo em pensava que aquesta comèdia a tu seria... Deixa una mica fred. Doncs anem 1-1. I per últim, esperem guanyar-te 2-1, esperem. Escolta això, musicalment parlant, jo crec que t'agradarà. Love don't give no compensation. Love
m'has de dir? Què t'haig de dir, oi? Freddie Mercury, Love Kills, no hi ha paraules per definir Freddie Mercury. A més, em va passar una cosa que tothom coneix, no? Que jo vaig fer el personatge Freddie Mercury a Buenafuente, un dels més celebrats, i em va passar una cosa estranyíssima, i és que el personatge em posseïa. La primera i única vegada que m'ha passat amb un personatge de televisió. Em maquillaven molt poc, realment, perquè és curiós, però tinc una cara similar. Perquè no us sembla, però quan em pentinaven cap enrere, em feien una mica de pòmuls al bigoti i les dents, era clavat. I m'agafava com una cosa, sortia a escena i realment no sabia què podia passar. L'Andreu em deia, això és el teu nen de Castefa, no? Perquè es veu que a l'Edu Soto li passava una cosa similar, no? Quan es vestia de nen i sortia era pura fúria. I, bueno, és fantàstic. No? O sigui que Freddie Mercury aquí sí que l'hem encertat L'heu plenament, encertat moltíssim. A més, Freddie Mercury i Queen són els típics que els he de revisitar periòdicament. Quan fa 6-8 mesos que no escolto Queen... Has de tornar a escoltar-ho. Sí. Molt bé, doncs mira, t'hem volgut fer aquestes 3 proves. Molt bé, m'ha agradat molt. T'ha agradat, sí? Bé, ara hem de parlar. Sap greu lo de Billy Wilder, No, mira, va bé saber-ho, no? I a més, molts jo crec que et donaran raó de que les pel·lícules serioses de Billy Wilder són un altre món, i potser... Sí, en la comèdia, a més, és una qüestió de pell, moltes vegades, Jo reconec que són molt bones comèdies, però o hi connectes o no hi connectes. Però has de reconèixer que James Cagney en aquella pel·lícula està genial, perquè no para, perquè és una passada. Sí. Escolta'm, parlem del teu espectacle. El fas en castellà, per ser de cas, el ministre Huert, o no? No té res a veure. Faig una broma sobre això, precisament. Però no, sempre he fet els espectacles en castellà, és la meva llengua materna, jo crec que m'expresso no millor, però d'una forma més natural, i sempre ho he fet amb aquest idioma. El que passa és que per mi mai ha sigut ni un problema, ni un avantatge, ni un impediment, ni res. Tota aquesta boira que ha començat a caure sobre l'idioma, sobretot darrerament cada cop més, per intentar enfrontar idiomes o per intentar percebre si un ha de ser més vehicular que l'altre o més necessari que l'altre, és absolutament estúpid. Jo soc català, faig un espectacle en castellà, tot i que a vegades dins de l'espectacle xerro en català, per mi no ha suposat mai cap problema. També fas molta conya amb el teu nas, per exemple. Un còmic ha de saber riure's d'un mateix. Home, clar. Clar que sí. És com si... Bé, un còmic no. Jo crec que tothom hauríem de riure'ns d'un mateix. Jo crec que sí, perquè la gent que es pren a si mateixa molt seriosament, no et passa, tu que et fa com a peneta? A mi em fa pena. Sí, senyor. Perquè sempre s'equivocaran, com ens equivoquem tots, i ells ho passaran molt malament. Jo, en canvi, faré una rialla d'allò i ho celebraré i ho aprofitaré com a part de la meva feina. Però aquella pobra persona que surt a fer una roda de premsa i li cau el micro, i oi, quina vergonya. En comptes de fer conya d'allò, si pots fer riure molt. És molt trist, aquí en aquest programa, quan vam començar, vaig començar el 3 de setembre, doncs, a veure, m'ho estic passant molt bé, però sóc una miqueta despistat. I a vegades, a més d'una vegada, quan tinc diverses persones, li dic, el batejo amb un altre nom, o m'equivoco, i llavors bé, riem, la productora es posa les mans al cap, tots riem, fent conya, i continues parlant i fas conya d'aquella equivocació, però no. Doncs imagina't si això per tu suposés un problema i contínuament ho haguessis d'estar amagant. En absolut. Això no és manera de viure. Ah, que no? Un és com és. I en el meu cas, particularment el nas, jo em considero com un atleta, no? Un atleta que ha estat dotat per la natura amb una anatomia molt adequada per a la seva feina. Ibrahimovic, no? No sé, ara em ve... No sé. No? Usain Bolt, potser, millor? Usain Bolt. No soc molt bon a esports, jo, No soc nefast. Usain Bolt, que era d'escacs. Usain Bolt és el d'atletisme, que fa els 100 metres en 9 segons. Ah, no era el de parxís i jocs de taula? No, però segurament és molt bon això també, que fa totes dues coses alhora. Potser sí. Però clar, d'alguna manera, per mi és meritori tenir el nas molt gran, perquè em permet fer conyes, em permet... tinc un físic adequat per la comèdia. Imagina que me'l anés a operar, ara, per exemple. Clar. O que fossis com Brad Pitt.
que fóssim com Brad Pitt, no podríem fer conya del nostre Terrible, terreny. terrible. És molt avorrit No ens ser podíem així. dedicar a la comèdia. Jo no me'l creuria, Brad Pitt sortint sobre un escenari dient és que em van les coses malament. Malament a tu. És veritat. Escolta, ja hem dit que tu ets de Cardona, un poble on se celebra molt el Carnaval, que serà justament aquest cap de setmana, com a molts llocs. Tu hi estaves força vinculat amb Cardona? Sí, sempre he tingut molta vinculació amb Cardona. També t'he de dir que vaig marxar de Cardona amb alegria. Això no per desmèrit de mèrit de Cardona, sinó perquè jo tenia necessitat d'ampliar fronteres i d'anar a un lloc on hi haguessin més coses, no? És un poble petit, és un poble de 5.000 habitants i jo al final resulta que era un tio de ciutat que havia nascut en aquell poble, però me l'estimo molt i Cardona sempre que hi vaig és el poble, això no canviarà mai. Jo li vaig dir, Andreu, et trobo a faltar la teva improvisació, vull que em revolquis pel fang un altre cop, com només tu saps fer-ho. Jo et volia comentar que no ens podem emprenyar l'un amb l'altre, almenys mentre duri les funcions. Jo em puc emprenyar quan vulgui, Hauríem de guardar com una mena de quarantena. Però si fa gràcia, em puc emprenyar perfectament. Ja, però t'imagina't que em fots una putada molt gran, que no serà el cas. Potser això ja queda per una següent funció. Sí. Un cop explorat aquest terreny, ho intentarem fer de mala folla, a veure què passa. Hòstia, bueno, que seria un altre repte, no? Aquí et sentim amb l'Andreu Buenafuente presentar l'espectacle Nada y se ve nada aquest mes de desembre a Barcelona. Com va ser aquesta experiència d'improvisació, no? Molt bona, i molt diferent, molt enriquidora, molt estranya, perquè pensa que jo vinc de fer monòlegs des de l'any 98 i sempre he estat sola sobre un escenari, amb un músic, però sempre aguantant una hora i mitja de funció jo sol. Després vam fer els Terrat Packs, que eren fragments, o sigui, cadascú feia el seu monòleg, tot i que teníem escenetes comuns i tal, però en un moment donat havíem de tornar al teatre junts, ens venia de gust, i jo li vaig dir, per què no fem una cosa a duo realment? Perquè és que no he fet mai una cosa a duo sobre un escenari amb algú. I ens vam inventar aquest format d'improvisació, evidentment amb trampes, hi havia coses més pactades, coses que menys, però ha sigut sensacional, ens ho hem passat molt bé, i ens va cansar molt. Us va cansar molt? Cansava molt aquella funció, molt. Escolta'm, ens queden 40 segons. Què m'estàs dient? Sí, però això és un rotllo. Si tot just hem començat. Ja, aquests 40 segons, o et faig una altra pregunta o et miro el mapa del temps del dia que vas néixer. Tu esculls. Jo diria que el mapa del temps. Ho sabia. A veure, quin dia... Va, però ràpid, 17 de novembre del 74. Del 74. Oh, que jove. 17 de novembre. Sí. Del 74? Del 74. 74. Ja està, vols dir que no pots treure algun contingut de després i xerrem més estona? Jo per mi sí. Ui, molt ràpid, que se'ns acaba el temps. Home, estaves a les portes d'un temporal de pluja. Veus? Estaves a les portes. El dia següent va començar a ploure i a complicar-se el temps. Bueno, intentaré treure alguna conclusió d'aquestes dues dades. Tu mateix. Escolta'm, Berto, t'haurem de portar un altre dia per continuar l'entrevista. Sí, m'ha estat un plaer, de debò, com vulgueu. Bueno, almenys t'emportes 2 mapes del temps. Molt bé, gràcies. Gràcies, Berto. Adéu.